Bé, sí, perfecte. Bona tarda a tothom, benvinguts al Consell de Ploenda de la Jove Orquestra Simfònica de la Diputació de Tarragona. Avui el senyor diputat, Jaume Olivella, responsable dels conservatoris de la Diputació, i jo com a representant del Conservatori de Tarragona farem una molt breu presentació, perquè el que volem tots és sentir aquest darrer concert. Per la meva part, dic que aquest projecte ja porta la 12a edició, com bé posa el programa, i és un projecte crec que és molt important i molt enriquidor pels nostres alumnes. Aquests alumnes que avui tenim aquí han estat seleccionats amb unes proves que es van fer i podem dir que són l'élite, senyors, sou bons. Llavors, aquests alumnes han fet una estada a Prat del Comte, com era el Pariat de Colònia, que aquest any ha estat el primer any que ho han fet aquí, a Prat del Comte, i em sembla que ha anat molt bé, han donat molt bones referències. I avui us presentem un programa que hem preparat amb el director Manuel Valdivieso, també un director de referència. És el director de la Jove Orquestra Nacional de Catalunya i hem pogut treballar amb ell. Aquest projecte és important per aquest treball que es fa pedagògic amb un director i amb professors i un repertori que en els centres amb cada orquestra individual no es pot fer. Llavors amb aquesta orquestra gran i de nivell sí que ho podem fer. És una orquestra semiprofessional. Per l'altre costat és important aquest espai perquè els alumnes es retroben. Alguns es coneixen de dos altres anys i uns altres fan amistats i crec que és molt important conèixer els tres conservatoris i els tres centres. I a partir d'aquí es faran amistats que continuaran. I un altre objecte important d'aquest projecte és que aquesta música és una referència a aquest concert del treball que fem amb els conservatoris, els professors i tota la persona que estem allà. Per la meva part, felicitar els professors a la comissió que ha portat aquest projecte al Conservatori de Reus, que l'han fet molt bé, i als alumnes, lògicament. I dit això, espero que tingueu un molt bon estiu i se deixo la paraula al senyor Joan Olivella. Gràcies. Bé, doncs, molt bona tarda a tots i benvinguts a l'últim concert d'aquest cicle que s'ha fet tant a Tortosa com a Reus com a la Ploenda de Tarragona, aquí a l'Auditori de la Diputació. Saludar-vos a tots els familiars i a totes les persones que ens acompanyen i també especialment volia mencionar el delegat de Cultura a les comarques de Tarragona, el senyor Jordi Agràs, que també ens acompanya avui aquí. La Jove Orquestra és un dels projectes conjunts de tres conservatoris de la Diputació. Anualment s'organitza una estada de treball, com ha dit la Marta, i convivència, creant un escenari educatiu diferent de l'habitual amb l'alumnat dels tres centres, els de Reus, els de Tortosa i els de Tarragona. Tot això es fa amb el propòsit de continuar desenvolupant la tasca artística dels nostres alumnes amb la participació del nostre professorat i professionals externs per a conèixer altres metodologies de treball. Aquest és un projecte que ja fa anys que es va desenvolupant amb molt èxit i és molt apreciat tant pels pares com pels alumnes i que també té tot el reconeixement de tots nosaltres i tota la Diputació ens sentim molt orgullosos. És una oportunitat més que brindem als alumnes per treballar quasi professionalment un cop han acabat el curs. Aquest context ens permet convidar un director extern a treballar amb els alumnes dels nostres centres. Aquest any, també ho ha començat la Marta, però doncs vull també fer la menció, hem convidat el prestigiós mestre Manel Valdivieso, que és director artístic de la Jove Orquestra Nacional de Catalunya des del 2011. Mestre Valdivieso, moltes gràcies, ara quan ell surti, per participar en el nostre projecte i compartir amb tots els alumnes el vostre mestratge. També vull donar les gràcies a tots els pares que confien en els seus fills i en nosaltres. I a vosaltres, alumnes, tots els que sou aquí, que després d'acabar el vostre curs escolar i el de música, us encoratgeu encara més a continuar formant-vos musicalment. I sobretot, no voldria deixar de mencionar el professorat que amb l'energia i entusiasme que us caracteritza, que es caracteritza a tots, prepareu aquesta activitat que ara dona els seus fruits. A tots moltes felicitats pel seu treball
i us desitjo unes bones vacances i que descanseu per agafar forces pel proper curs. Moltes gràcies i molts èxits. Thank you.
Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta calorosa tarda i en aquest final de setmana per als joves i les noies que són a l'escenari. Ha estat una setmana molt intensa. Abans de la presentació han comentat que jo soc el director artístic de la JOM i des de la perspectiva que em dona el seu director artístic de la JOM, però també de la feina que faig com a director amb altres orquestres, per mi aquesta és una setmana molt important, no és molt per diferents motius. Una, perquè crec fermament, des d'aquesta perspectiva que tinc el privilegi de tenir, que la feina més important que fem des del punt de vista de les orquestres del país és aquesta, és la feina que fan els conservatoris, treballant el dia a dia, treballant setmana a setmana, la feina que fan els professors, la feina que fan els nois i noies, la feina que feu els seus familiars, acompanyant-los i encoratjant-los a fer-ho, i les institucions que donen suport a aquests projectes. Perquè aquí és on apareixen les possibilitats, aquí és on un noi, una noia, en un moment determinat, pot tenir l'oportunitat d'accedir a, o sigui, serà la Jove Orquestra de la Diputació, serà la JOM, serà la Orquestra Europea, serà el Festival de Verbier, serà el que sigui. Però és aquí on neixen les possibilitats. Deia que la meva perspectiva és rica en aquest sentit, perquè jo vaig començar amb una orquestra de conservatori, un poble molt petit, a Cervera, vaig estar 8 anys dirigint l'orquestra del conservatori quan era estudiant. I allà vaig aprendre moltes coses. O sigui que el treball del dia a dia és el que compta, en realitat. El que suma, el que posa capes, és la feina que es fa setmana rere setmana. Però com això, amb aquest aprenentatge és quan després podem enfrontar-nos a grans coses. I aquesta setmana, pels joves que han estat a l'estaix de la Jove Orquestra de la Diputació, ha estat una setmana així, però alguns que tot just estan començant el grau mig, trobar-se amb una segona de Beethoven, clar, és com anar el primer dia de classe d'escalada i que tinguin cas de pujar el cavall Bernat, no sé, ja, com ho faig? Doncs fer una passa, després una altra, després una altra, i si ningú ha sigut al costat d'ajuda, algú t'agafa la corda perquè no caiguis, i anar vencent la sensació de vertigen que dona haver-se d'enfrontar amb una obra tècnicament molt difícil, musicalment apassionant, i que, clar, vista des del punt de la perspectiva del conjunt, ens situa en el mapa, i ens situa en el mapa cultural, ens situa en el mapa històric, on veu, ens situa en el mapa de país, també, no? Estem aquí, estem fent això perquè volem arribar a fer l'altre, volem poder anar al joc, volem poder anar a l'orquestra europea, volem poder anar al festival de Verbier, el que sigui. La feina de la setmana ha estat intensíssima, sí? Els professors que han estat, els responsables del projecte, han fet una feina espectacular per ajudar-nos a que tinguessin moltes hores al dia per treballar, que n'hem fet moltes, i contents de fer-les. De manera que avui agrair molt especialment a les persones concretes que han estat a prop del projecte i també als professors dels tres centres, no només per la feina per aquest projecte, per la feina que fan durant l'any, els seus responsables i en definitiva els responsables dels capdavanters de la Diputació per tenir la missió de donar recursos per fer un projecte com aquest, que realment crec que és el que ens farà créixer, perquè n'hi haurà un aquí, un allà, i la base creixerà, la base s'alimentarà millor, ens farà ser millors com a músics, també com a persones. I els dono, els felicito per això fermament, de debò, sincerament, i els encoratjo que n'hi donin més de recursos, perquè ho faran millor si tenen més possibilitats, també és una cosa que hem pogut veure amb la trajectòria dels anys, no? Més possibilitats, més dies d'encontre, més professors, més treball, anirà donant un fruit, que no serà a curt termini, com de vegades ens demanen les realitats socials o les realitats polítiques del país, però hi serà, o sigui, serà una diferència enorme a mig termini. Enorme, per dir, per exemple, quan la JOM va començar fa 25 anys, o farà 25 anys d'aquí molt poc, el primer encontre que va fer la Jove Orquestra Nacional de Catalunya, que aleshores deia la Orquestra Simfònica de Catalunya, tots els components tenien més de 20 anys, perquè no hi havia orquestres, no hi havia, perquè no hi havia, ni el Conservatori Superior no hi era. Eren gent que estaven estudiant superior, no havien tocat mai una sinfonia de caire. Avui, amb els alevins, amb l'orquestra dels alevins de la JOM, que tenen a partir de 14 o 15 anys, que són joves de l'edat dels que estan avui a l'escenari, fan aquestes sinfonies, i moltes més endavant, amb molt menys temps del que fa 20 anys que feien els grans. Vull dir que el canvi pel país és enorme si cultivem bé aquests projectes. Amb això vull dir que em sento honorat d'haver pogut fer aquesta setmana, d'haver treballat i d'haver suat al costat dels nois i noies que són, i em sento greu que se m'hagi demanat a fer-ho, i espero que tinguem ocasió de fer-ho moltes més vegades. Com heu vist, hem començat el concert amb una broma, una mica parodiant el que fa Beethoven a la seva sinfonia, perquè deus començar amb Beethoven, fer-vos moviments de Bizet,
a tall d'entremès, com aquell que diu. Ara anem a la Sinfonia de Beethoven, de la qual tocarem primer, tercer i quart moviment, que és una sinfonia plena de detalls de saviesa, de gran mestre, i també de detalls d'humor i d'ironia, apresos sobretot de Haydn, ensenyats per la tradició de les 104 sinfonies de Haydn, i en aquell moment encara no estaven totes fetes, i en qualsevol cas una mena de punt i final per Beethoven, en el sentit d'allò que deia que Haydn és això, a partir d'aquí, a partir de la tercera, jo hi abocaré tot el que m'imagino que pot ser el futur de la forma sinfònica, a partir de l'heroica és el que fa. Veiem tots aquests tres moviments de la Sinfonia de Beethoven, pensant que són un agraïment, un homenatge a les institucions, als mestres, a les famílies, que són músics de l'escenari, i en definitiva a tots els que pensem aquest projecte. Gràcies.
No sé si vostès passen tanta calor com nosaltres, però si algú s'hauria volgut tant treball, seria bona idea engegar-lo com vostès. Thank you.
Thank you.
Thank you.
de part de tots els músics, voldríem agrair a tots els que han fet possible aquest projecte i en especial a Àlex Sansó per portar les trompes, els trombons, les trompetes, les camisetes i tot el que ha fet per nosaltres. Moltíssimes gràcies.